El Parlament demana al govern que esgoti tots els recursos per mantenir les pintures de Sixena al MNAC. Una declaració signada per tots els grups, menys el PP, Vox i Aliança Catalana, expressa la preocupació per la sentència del Suprem de fa una setmana i reconeix la professionalitat del museu en la preservació de les obres. Sí, ho heu vist bé. La Rosa Maria Soberana, diputada d'Aliança Catalana, aplaudeix la declaració institucional en defensa del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I sabeu per què? Perquè en Junta de Portaveus vam votar-hi a favor. Sí, sense cap dubte. Però al Telenotícies, Antoni Cruanyes, sempre servicial, es dedica a insinuar que Aliança Catalana no va donar suport, posant-nos al mateix sac que Vox i el PP. I la realitat quina és? No ens van deixar signar la declaració perquè els partits del règim volen mantenir el cordó sanitari, el mal anomenat pacte antifeixista. És a dir, van participar, van votar-hi a favor, però ens exclouen i després ens assenyalen amb mentides com aquestes. Una gran vergonya. I això és propaganda, és desinformació. TV3 fa de Telenodo un cop més i la gent n'està farta. Nosaltres hi serem sempre, defensant la cultura i la veritat, encara que els faci nosa. Salvem Catalunya amb Sílvia Orriols i Aliança Catalana.